Dissabte se celebrava l'Assemblea Extraordinària de Socis de Ràdio Televisió Cardedeu, amb un únic punt a l'ordre del dia, l'elecció de la nova Junta Directiva de l'entitat. Manel Calvet, que ha estat president de Ràdio Televisió Cardedeu durant els darrers 14 anys, anunciava el passat mes de juny la seva voluntat de deixar el càrrec. Com a relleu, només s'ha presentat una candidatura que ha estat aprovada per majoria absoluta dels assistents i que atorga la nova presidència a l'Àlex Ferre, antic vicepresident de l'entitat i membre actiu de Ràdio Televisió Cardedeu des de fa més de 28 anys. Ferre agraïa als socis la confiança i afirmava que emprèn aquesta nova etapa amb moltíssimes ganes i amb molts reptes per davant, com l'obtenció definitiva de la llicència d'emissió o l'augment de socis de l'entitat, que arribava aquest mes de setembre al seu rècord històric. Aquest trimestre hem tingut 16 altes, que és la xifra més alta des de fa 10 anys, per tant, això és una bona notícia, i això implica, a més, que tot i que hem anat tenint un degoteig de baixes en els últims temps, que ens havien fet baixar la xifra total, ara mateix som 219 socis, que és, que jo tingui constància, el rècord històric de socis de l'Associació d'Amics de Ràdio Televisió Cardedeu. Per tant, gran notícia. A la vicepresidència de l'entitat assolia el càrrec per majoria absoluta dels assistents la Xela Falgueres, membre de l'entitat des de fa més de 10 anys i col·laboradora habitual de la ràdio i de la televisió. Falgueres exposava als assistents la seva voluntat de treballar per Ràdio Televisió Cardedeu, amb especial èmfasi pel que fa a nous projectes en associació amb altres mitjans comunitaris d'arreu d'Europa i a l'enfortiment de la presència i cura del català amb noves propostes de programació. La veritat és que poder representar aquesta institució és un honor, de veritat ho dic, i m'emociona moltíssim perquè ho sento molt, i estar al costat de l'Àlex i poder fer un tàndem i tenir tota la junta directiva que tenim és fantàstic. Tinc moltíssimes ganes de fer molta feina i esperem deixar Televisió de Cardedeu, Ràdio Televisió de Cardedeu, ben amunt, aconseguir les llicències i traspassar fronteres. A l'Assemblea es va aprovar també per majoria absoluta la incorporació de 3 nous vocals a la Junta Directiva: l'anterior president Manel Calvet, l'Enric Alegre, anterior cap d'estudis de l'Institut El Suí, i Enric Oliver, exalcalde de Cardedeu. Amb aquesta renovació, Ràdio Televisió Cardedeu espera mantenir la intensa activitat dels darrers anys amb Manel Calvet al capdavant, així com obrir noves possibilitats que mantinguin la projecció creixent de l'entitat.